el 2016 i ens vas donar un quadre. Aquest és l'únic quadre d'en Quico Mena salvat dels 500 que han estat cremats al cap de setmana. Un quadre que és l'escollit per a la subhasta de la gala benèfica d'en Quico Vallès el proper 8 de novembre a l'Hotel Ciutat de Granollers. A més, és un quadre que, segons diu el seu autor, no té un significat en concret ni títol, i ha de ser l'espectador qui ho escolli. Amb aquest quadre, l'artista vol que la persona que el compri sàpiga que està col·laborant amb la Fundació, però que, a més, és un quadre especial i significatiu. Bueno, jo vaig estar mirant tot el que vaig cremar, que evidentment n'hi havia molts, i va arribar un moment que quan anava seleccionant tot el que anava volia cremar, quan vaig arribar a aquest, vaig tenir una intuïció i dic, aquest és per on que ho veig. I va ser cap cosa premeditada, va ser, a mi m'agrada molt la paraula intuïció, i vaig intuir que era aquest, i aquest és el que vaig seleccionar. Aquest any, a més de ser el segon cop que en Quico Mena dona un quadre a la Fundació en Quico Vallès, se celebra el 23è sopar de la gala benèfica. El quadre aquest el que fem és com un sorteig, que també ens ajuda una mica, perquè clar, tot suma. Aquí tot suma, necessitem l'ajuda de tothom, perquè també us he de dir una cosa que no és tan bona, però bueno, nosaltres estem aquí, no? Cada vegada tenim més malalts, així que cada vegada tenim més necessitat que ens ajudin. Així mateix, aquest sopar benèfic comptarà també amb una taula rodona que parlarà de la radioteràpia, aprofitant que des de fa poc més d'un any Granollers compta amb un centre on rebre aquest tractament. Fa un any just que hem obert la radioteràpia, que ja sabem que és del Clínic, que està aquí en el nostre hospital, i vindran tots els que porten la radioteràpia, radioterapeutes, a explicar exactament tot el que vol dir la radioteràpia i el que suposa, perquè tothom parlem de radioteràpia, però molta gent ens pregunta què és la radioteràpia. En Quico Vallès atén a 1.398 famílies d'arreu de la comarca en els diferents caps i hospitals.